Senyores i senyors, benvinguts a Mai Tant. Avui tornem amb el David, després de l'entrevista que li vam fer a l'Enric Vila l'altre dia. Espero que us agradés, he rebut molts comentaris positius, negatius. Us agraeixo molt la rebuda que ha tingut l'entrevista. I avui tornem amb el David, que el David té 3 o 4 coses a explicar-nos, crec, perquè el David ha fotut un viatge pel Marroc aquest Nadal, que Déu-n'hi-do, David. Bon viatge, la veritat. Ha sigut un bon viatge. En bona companyia, sobretot. A mi que és el més important de tot viatge. A mi em tenies molt enganxat. Ja, és una cosa que no m'esperava. O sigui, et van passar una de coses. Sí, i el pitjor és que jo no tenia pensat gravar massa coses. O sigui, jo tenia pensat explicar alguna cosa, rotllo... Perquè, clar, com que no penjava, o sigui, no anava a penjar vídeos, dic, va, doncs gravaré el que ens vagi passant. I el millor va ser que ens van passar tantes coses i sí, va ser bastant divertit. Lo de la peça aquella... Com va anar exactament allò? Allò va ser un mal de cap, tio, perquè estàvem tots... O sigui, volíem arribar al Marroc, simplement estàvem fent el viatge, diguéssim, fins al Algesires amb cotxe, perquè justament volíem provar que el cotxe tirés bé, perquè era un cotxe que el meu col·lega havia comprat feia poc, que havia estat arreglant, i justament l'única peça que jo li vaig ajudar a arreglar, que li vaig netejar no sé què, pam, va i falla. Sort que va fallar abans de creuar la frontera, però és que a mitja hora. Era justament la teva. Bueno, la meva. Jo vaig anar un dia al garatge... No es pot ser menys de fiar. Sí, no es pot ser menys de fiar que tu. Per coses de cotxes, com a mínim. Sí, no, va ser... L'únic dia que vaig anar a ajudar-lo em va dir, vale, vaig fer més coses, Vaig posar una... És que no sé ni com es diu perquè no tinc ni idea de mecànica. Però em va dir, mira, neteja aquesta peça i tal, i no sé què, i la farem funcionar i tal. I res, de les 4 coses que vaig fer, una era aquesta i això va fallar. Però per sort va fallar 30 minuts abans d'agafar el ferri, perquè imagina que ens arriba a passar al Marroc i... Llavors ja la teniu liada, Bueno, en veritat, no sé si tant, però bueno, clar, ja estàs en un altre país, tot és més difícil. Perquè t'entenguin, per entendre-us amb el Marroc, què collons heu fet? Al nord parlen castellà per la colonització espanyola. De fet, Tetuan, vam passar per Tetuan de tornada i clar, ens van dir, sí, clar, això era colònia espanyola tal, i jo vaig estar informant-me. No sabia això. El general Prim va conquerir Tetuan. És veritat, va ser, de fet, l'última gran victòria d'Espanya. Sí, exacte. Militar. El general Prim va ser l'últim militar que va aconseguir coses, diguéssim, així. I, en canvi, la part del sud del Marroc parla en francès. És curiós, perquè, diguéssim... És com al revés. Sí, exacte. És com al revés d'Europa, que parlen francès i els de baix parlen castellà. Exacte. I anglès, doncs depèn de qui et trobaves. El que sí que veies clarament és que la gent, els comerciants i la gent que es dedica al turisme saben idiomes tots. En canvi, la gent que no, doncs no. Màxim francès, castellà. Però, per exemple, amb aquelles tribus del desert que us vau trobar com amb penya així del desert que... Sí, tribus com a tal, no, amb el Marroc profund us veuen dins. Sí, bueno, vam estar a la frontera amb Algèria, al sud del sud. Algèria no és el del costat? O sigui, està a la dreta, però fa frontera pel sud també, exacte. Vale. Allà, tribus com a tal... Que estan a matar, no? Sí. No, quan 4 cops que els van preguntar als marroquins sobre els algerians... Els volen veure ni feien així, saps? Com... Sí, no, tenen les seves disputes. Però bueno, al sud el que ens vam trobar sobretot són pobles pobres. També vaig estar mirant una mica les diferències culturals que tenen també, perquè, clar, allà el Marroc és com si fos Espanya. Allà dins també hi ha els amazics, que també aquí se'ls diu berbers. Els berbers, jo tinc un amic que és berber. Exacte. Berber, de fet, vol dir bàrbar. O sigui, berber ve de com els deien els romans quan tenien Mauritània. Hòstia, sí que tenen anys. Sí, és bastant. Ells mateixos es diuen amazics, després també hi ha els babuïns, crec que es diuen, els àrabs, no? Etcètera. Clar, quan em vaig entrar que hi havia un idioma abans que arribés l'àrab, que nosaltres els diem tots marroquins, però que n'hi ha de... Ells es consideren marroquins perquè no tenen aquest sentiment nacionalista tan fort, però al final el Marroc es basa en la figura del rei. La bandera del Marroc combina elements islàmics i de la dinastia marroquina. No té tant a veure amb el poble, no? I sí, hi ha moltes diferències, i això, quan em vaig entrar, doncs això, que l'amazic és fins i tot anterior, no, a l'arribada de l'àrab,
no? És com per nosaltres l'espanyol, doncs per ells l'àrab és com la llengua, diguéssim, de tot el que món. uneix tot el món diguéssim, islàmic. Sí, exacte. Però ells tenen les seves pròpies llengües i orígens i tot. M'ha semblat curiós. Home, i pel que fa, més enllà de les gens, pel que fa als paisatges del desert, hòstia, ho trobo espectacular. No, això està molt guapo. A mi em vas fer molta enveja. De fet, et vaig enviar una olla dient la pròxima vegada que Anem junts. A veure, jo tampoc ho vull mitificar, perquè molta gent quan torna de fer turisme, uau, experiència brutal, autèntica. Són moltes hores al cotxe. Clar, o sigui, això no és per tothom. No és per tothom. Per són mi moltes sí, hores personalment. A mi m'agraden. Els road trips són molt meus. Que et passi de tot, que un dia arribes a les 2 de la nit a un poble i vas al primer hotel, que és un hotel que el vàter i la banyera són el mateix, saps? Bueno, coses d'aquestes, però que a mi m'agraden perquè és, al final, un viatge menys planificat també et sorprèn més les coses que fas, no? Jo ara faré un altre viatge. Jo una vegada me'n vaig anar a Roma amb els meus amics sense haver comprat cap Airbnb. Vam anar a Roma amb hamaques. És la mítica. Jo aquesta l'he fet a Cadaqués. Teníem un bol i unes hamaques. I amb això, munta tu com vulguis. Clar, aquesta és la gràcia. I ens ho vam muntar. Vam fotre un campament a un parc que hi havia al centre de Roma, a la parada del metro de Piràmide. Al centre de Roma vam fer un campament que hi havia 2 arbres així, un parc aquests de Roma, els típics que hi ha, i vam fotre com es diu? Una llitera de maques. Hòstia, i estàvem tots així, pom, un sobre l'altre. I així vam sobreviure a Roma. O sigui, i ens van passar 1000 coses i és el millor viatge que he fet mai. És el millor viatge que he fet mai. I és precari. Ens van fotre una multa a Barcelona abans de sortir. Perquè vam sortir... No, perquè vam anar d'Empalme i vam passar per l'Ovella Negra i jo sortint de l'Ovella Negra vaig pixar i amb la mala sombra que va passar a la Guàrdia Urbana, multa. Vam anar a l'aeroport, un dels meus amics s'havia deixat el DNI. Es va haver de quedar i esperar-se fins l'endemà per venir a Roma. Que després, bueno, li va passar tota una història que ja ho explicaré un altre dia. Però, això. Després, multa... Quina va ser la següent? A Roma. A Roma. Per veure, segur, alguna cosa així, no? De miracle ens foten una multa per baixar a tota hòstia. Ens va parar la policia perquè anaven 2 en una bici elèctrica baixant a tota hòstia pel costat del Coliseu. Perquè no sé si ho tens al cap, però hi ha com No he estat mai a Roma, és fort, eh? Hòstia, i mira que m'agrada molt la història romana i tot. És el viatge que em falta. He estat a la Toscana. És impressionant. Per Roma no. Pues hi ha com una baixada així molt perpendicular. Pues els 2 a cada bici baixant per allà tota hòstia, però fregant els turistes, saps? I ens va parar la poli i jo ja pensava, mira, ja hi tornem a ser. Una altra multa. I no. Aquella ens la van perdonar, però després ens van fotre una multa per colar-nos a l'AVE de tornada a l'aeroport. I al final ens van cobrar el check-in de l'avió, 50 euros de més, per no haver-lo fet a temps. Igual me'n deixo alguna. Igual te'n deixes alguna. No, és que és lo divertit, en veritat, quan vas amb el temps, no? Diguéssim, tu saps que estaràs allà uns dies i vas improvisant. També perquè quan fas un viatge massa planificat, hòstia, és com anar a la feina, tio. Has de completar una sèrie de tasques. Què és això, saps? O sigui, justament jo crec que la gràcia dels viatges és tens temps i amb aquest temps vas fent segons et ve de gust. I el bo de fer un viatge en cotxe és això, que ho portes tot al cotxe i si un dia no trobes hotel, doncs acampes, i si un dia no sé què, doncs menges això és més segur. El fuet. Tens un cotxe. El meu de Roma era hardcore i m'he oblidat de dir que, clar, l'objectiu... O sigui, nosaltres hi vam anar perquè havíem conegut a 3 italians a la platja de Barcelona l'estiu anterior i havíem quedat que els aniríem a veure. Per què em surt el puto d'esto? I havíem quedat que els aniríem a veure comptant que ens deixarien quedar-nos a dormir a casa seva. I no va ser així. I no va ser així. O sigui, havíem portat les hamaques per si de cas, però el plan era quedar-nos a dormir a casa dels romans. O sigui, esperàvem un bon gest dels romans. I què us van dir? No podem. No, ens vam venir a veure la primera nit, molt guai, ens ho vam passar molt bé, tal... Ens van dir bona nit. Bona nit. Bona nit. I res, doncs allà, al parc a dormir.
3 dies. Clar, no. La nostra... El bo del cotxe és que sents com... El cotxe és la teva nau. A més, jo anava amb un friqui de Star Wars i deia, això és una casa portàtil. Això és el Falcó Mil·lenari i tal, no sé què... Sí, a mi em va dir que jo era l'R2D2, em va fer bastanta gràcia. No, R2D2 no, C3PO. C3PO és el daurat, oi? Sí, l'R2D2 és el... Jo és que no soc gaire de Star Wars, i és que saps de què... Saps de què soc més? Jo sóc més del Senyor dels Anells. De fet, no sé si t'has fixat en el que tenim de fondo, oi? Clar que m'he fixat, si ho he triat jo. Vale. Doncs a fondo tenim a Rivendell. Tenim Rivendell, que és un de les grans ciutats dels elfs del Senyor dels Anells, i em preguntaràs, David, per què tinc un fondo del Senyor dels Anells avui? Bueno, perquè estem parlant de viatges i aquest és un dels viatges cinematogràfics més èpics de la història. Més increïbles que pots veure mai, de fet. Exacte. I ara en parlarem. El motiu, l'excusa que ens hem trobat és que s'està celebrant el 25è aniversari de l'estrena de la primera pel·li, la Germandat de l'Anell. Factors. Que va sortir... Quin aniversari? El 2001. L'any que vaig néixer jo. I l'últim el 2003. Casualitat? No crec. I l'últim el 2003, l'any que vaig néixer jo. Tot jo el que t'he de dir és que el Senyor dels Anells, més enllà de potser Peter Pan, però és la primera pel·li que jo realment tinc record. I és una pel·li que m'ha canviat la vida. A mi també, absolutament. Són unes pel·lis, perdó. Sí. De fet, jo recordo perfectament i mai ho oblidaré que tot va començar perquè jo em llegia Jerónimo Stilton, que és aquella saga d'aventures, però més infantil, no? I ja m'estava començant a cansar, me'ls havia ventilat tots i li vaig dir a mon pare, escolta, papa, tens alguna que sigui similar, tal, que em pugui agradar? Llavors em va plantar els nassos La història interminable, de Michael End. També me'l vaig ventilar i vaig dir, vull més, necessito més. I llavors em va plantar davant el Hobbit, el llibre. Però em va dir... començar pel Hobbit. Clar, no, és que... No, de fet va anar diferent. Mon pare em va dir, mira, sortirà una pel·li... Si vas veure abans... No, a mi m'ha semblat... Però vas veure abans... O sigui, vas llegir abans el Hobbit que veure les pel·lis del Senyor dels Anells. Exacte. Perquè mon pare és un geni. Mon pare, que era un fan del Senyor dels Anells d'abans, em va agafar un dia i em va dir, escolta, fill, vols anar a veure una pel·lícula al cinema? I em va ensenyar la caràtula del Hobbit i jo vaig dir, sí, vull anar. Diu, val, doncs si vols venir quan surti, primer t'has de llegir aquest llibre. Pam! I em va plantar el Hobbit. I me'l vaig acabar en una setmana. Però en una setmana rapidíssim. I li vaig dir a mon pare, papa, hi ha més d'això? Hi ha més droga d'aquesta? I em va dir, sí, fill. Pam! I em va plantar els 3 llibres del Senyor dels Anells. I em va dir, quan t'acabis el primer, mirarem la primera pel·li. Quan t'acabis el segon, mirarem la segona pel·li. Quan t'acabis el tercer... En sèrio? I me'ls vaig ventilar tots. Vas haver de fer llibre, pel·li. De fet, el que vaig fer va ser ventilar-me els 3 llibres i llavors veure'm les 3 pel·lis seguides. I per mi va ser espectacular. O sigui, sí, jo crec que és la pel·lícula que més m'ha diguéssim, configurat la meva manera de veure les coses, diguéssim, a través d'aquest filtre èpic que té el Senyor dels Anells, però alhora aquesta autenticitat dels hobbits, no? Una mica... Sí, jo primer vaig començar... Primer mon pare em va fotre les pel·lis i em vaig tornar boig. Quina edat tenies? Jo tenia 10, 11, 12 anys, potser. Jo 6. 6 anys? 5 o 6. 6 anys, ja, sí. Hòstia. Vale, clar. Sí. No, era molt petit. I em va fotre les 3 pel·lis del Senyor dels Anells. I vas flipar. En català. En català, a més, hòstia. En català. Al principi les vaig mirar en català. Que després, quan m'hi vaig començar a posar més i vaig començar a voler veure les versions exteses, llavors aquí no existia la versió catalana de les versions exteses i llavors me les vaig mirar en castellà i ja més gran en anglès. Però al principi va ser en català, me'n recordo. L'actor del Gollum, el doblador del Gollum era el mateix en català que en castellà, que és l'Eduard Farelo, el pare de la Batllal, i la Musca. És veritat. Bueno, i el que fa de Gandalf també és el mateix doblador en castellà i en català, el que fa d'Aragorn també... No. Sí, el Pepe Mediavilla. Una polla! Sí. Però aquest tio és un castellà de tota la... No, pues vivia a Catalunya. Sí. Sí. Mira, de fet, hi ha uns àudios, si busques Pepe Mediavilla català... Hòstia, doncs no me'n recorda de la veu del Gandalf en català. No, i a més és una veu que és icònica. Bueno, és la veu del... És impressionant, vull dir, era molt difícil d'arribar a algú
que li fes justícia a la veu original de l'Ian McKellen. Dels millors actors de Londres dels últims 50 anys. I el tio i sí que donava el pego en castellà com a mínim i en català no me'n recordava que fos ell. Pues sí. Doncs això, jo primer vaig però... jo primer vaig veure les 3 pel·lis dels Senyors Anells, després crec que em vaig començar a llegir els llibres dels Senyors Anells. Perquè te'ls has llegit després va també. sortir el Hobbit i llavors em vaig llegir el Hobbit, alguna cosa així. Però vaig començar amb els Senyors Anells. I a mi em va canviar la puta vida les pel·lis dels Senyors Anells. Per què? Els llibres estan bé. Els llibres, de fet, jo crec, sempre he pensat que llegir-me els llibres dels Senyors Anells amb 8 o 9 anys em va aprovar l'assignatura de català sense haver de fer res fins a la selectivitat. Sí, perquè les traduccions són bones. Fins a la selectivitat. Perquè la riquesa... No me'n recordo que iba a fer la traducció, però està molt ben feta. Però el que em va marcar de veritat va ser les pel·lícules. Clar, les pel·lícules al tenir un visual tot... Jo vaig fer, diguéssim, l'altre viatge, que és primer llegir-me els llibres, i això a mi també em va agradar, perquè d'alguna manera és com que jo em vaig imaginar tot el món al meu cap, i clar, era diferent al de les pel·lis, però el de les pel·lis era brutal. També llavors és com que vaig tenir les meves pròpies pel·lis muntades per mi mateix i després, diguéssim, tota la feina de Peter Jackson i la producció, que és espectacular. Però per què diries que et va canviar? O sigui, què és el que té diferent d'altres pel·lícules també de fantasia o de... M'explico? Del gènere no són les úniques, però molta gent està d'acord en que aquestes són de les millors trilogies del món. Per què? Què té de diferent per tu? Jo crec que la història posarà els Senyors Anells com un dels grans miracles del cinema. Perquè és molt difícil. O sigui, és molt difícil que tot... O sigui, que totes les peces es posessin en la manera com es va posar. Pensa que... O sigui, si et mires com va anar tota la història de la producció de la pel·lícula, era molt difícil que un tio... O sigui, el Peter Jackson era un tio de Nova Zelanda, del putíssim cul del món, que havia fotut a pel·lis hardcore, o sigui que fins aleshores només havia fet pel·lis hardcore per públics molt minoritaris, en plan per nitxes, saps? Sí, nítxols. Nítxols, això, nítxols. Nitxes és un filòsof. Per nínxols. I va, una productora que estava a punt de fer fallida, que és la New Line Cinema, i que només tenia pressupost per fer una última gran aposta. I la van clavar. I el Peter Jackson i la seva dona i l'altre guionista, que és la Philippa Boyens, van allà i diuen... Al principi volien fer 3 pel·lis, una pel·li per cada llibre, no? Però van creure que era too much, en plan, no ens les pagaran. 3 pel·lis, no ens les pagaran. I van a Los Angeles amb un guió adaptat reduït a 2 pel·lícules, carregant-se molts personatges, no sé què, saps? En plan, tot molt reduït. I van allà, presenten les 2 pel·lis i els diuen... A nosaltres... La productora els diu... Li diu a Peter Jackson, a nosaltres ens agrada molt la proposta, el que passa és que no veiem 2 pel·lis. En veiem 3. I va la New Line Cinema i aposta tot el que tenia, tot el que li quedava, ho aposta a una superproducció de milions i milions i milions de dòlars a l'altra punta del... O sigui, en una illa perduda del món, que era Nova Zelanda, que ara... s'ha convertit en un referent del cinema mundial, però que aleshores no era res. No era res. I una superproducció mai vista a Hollywood, de 3 pel·lis, de 12 hores de metratge, és que són moltes hores. A una puta illa perduda per un director que no era ningú. Finançat per una productora que s'estava morint. Una aposta tot a res. És que ja d'entrada això és impensable. No, i ho va guanyar tot. Després va arrasar i tal. Però vull dir que la premissa de començar són circumstàncies que jo crec que no tornaran a passar mai més. Vull dir,
Quan van tornar amb el Hobbit i van tornar a fer 3 pel·lis i tot, ja les circumstàncies ja no eren les mateixes. No eren les mateixes. I molava més que res perquè ja hi havia el referent del Senyor dels Anells i era com, bueno, mola veure més vídeo del mateix món, no? Per dir-ho d'alguna manera. Però no m'has contestat la pregunta. Què et va canviar d'això? Et va canviar que la producció fos única? No. Intenta analitzar-te com a nen. Què és el que, com a nen, allò et suscita? A veure, fa molt, jo crec que la història del Senyor dels Anells, en el fons, és una adaptació de la història de la Bíblia. Sí. És una nova Bíblia, per mi, en certa manera. És una mena de nova Bíblia. I això, pues jo què sé, saps? O sigui, és com pues una Bíblia, pues, jo què sé, com adaptada als nous codis, per dir-ho així. I és una superproducproducció cinematogràfica de o sigui, és com una adaptació d'una adaptació de la Bíblia. Les pel·lis del Senyor dels Anells. Sí. M'explico? Perquè si els llibres del Senyor dels Anells són com una adaptació de la Bíblia, les pel·lis són una adaptació de la Bíblia. Però de la Bíblia quina? L'Antic o el Nou Testament? És com una barreja. Sí, exacte. No sé, l'Aragorn té bastant de Jesucrist. Sí, sí, en final feliç, no? Però el rei i tal, el retorn del rei, la resurrecció de Crist. Jo crec que aquí podries trobar... Cuida els febles, no? Té aquesta... A veure, jo crec que també... Però sobretot, però més enllà dels personatges, els arquetips de personatges, perquè en el fons és el bons contra els dolents. Saps? Bueno, el bé contra el mal. El bé contra el mal, exacte. Tal qual, sí, sí. Però que tampoc és els bons contra els dolents, perquè el bé i el mal, no? Figures com Boromir t'expliquen... Saruman, no? Justament... O sigui, és una pel·lícula i és una història que és bastant blanc o negre, és a dir, als orcs no li cauen bé ningú. El Sauron clarament és Satanàs. O sigui, Exacte, l'àngel caigut. L'àngel caigut. Exacte. I ningú arriba a empatitzar amb els orcs, ni tampoc és la intenció, no? També hem de tenir en compte que, clar, Tolkien escriu això basant-se una mica en les seves experiències a la Primera Guerra Mundial, el dolor, no? Un enemic que estàs lluitant però que no veus, perquè ara les guerres són de trinxeres, són a distància, no? Amb els fusells, no? I que per tant pots deshumanitzar l'enemic fins a convertir-lo en el que són els orcs. No? Exacte, que és el que són els orcs. Però Tolkien sap que els orcs no són simplement dolents, no? Perquè Tolkien, de fet, en el Silmarillion, no? Que és el llibre, diguéssim, que és la Bíblia del Senyor dels Anells, no? Si hi ha el Nou Testament, que és la història... Com l'Antic Testament, el Silmarillion. Exacte, el Silmarillion és com la història de milers d'anys, no? Del que va passant. Doncs clar, t'explica que els orcs són elfs que van ser torturats i van ser modificats pel mal per ser servents, no? I per tant, venen d'aquestes figures perfectes que són els elfs i després a la pel·li no ho sembla, no? Bueno, sí que ho sembla una mica, no? Si t'hi fixes, veus que tenen les orelles punxegudes i tal, no? Però Tolkien no tenia res de tonto. No era... Molta gent diu, no, bueno, però això és veure la realitat com blanc o negre. Ell sabia que la realitat no era així, tot i que la gent la pugui veure així, no? I és el que et mostra una mica les pel·lícules, crec. A mi personalment, ja que tu no has respost, et responc jo. Jo ho estic pensant i començo a tenir una altra resposta, però ves tu primer. Vale. No, doncs ves tu. Sí? Jo t'estava dient, l'impacte inicial va ser purament cinematogràfic. O sigui, jo el que recordo d'estar obsessionat al principi va ser, per exemple, a la seqüència on el Gandalf puja amb el cavall, amb el Pippin, fins a dalt de Minas Tirith. Vale, sí, allò ho tinc gravat al cap. Que és bastant bon. Ho tinc gravat al cap, però des de molt petit. Perquè, no ho sé, perquè és èpic, és wagnerià, és... O sigui, el retorn del rei, sobretot, és aquest mamut de 4 hores, és una pel·li que dura 4 hores, i no, és que és... No sé com explicar-ho. O sigui, no es fa llarga, però no es fa llarga en el sentit de... És que no li sobra res. No li sobra res. És que és descomunal i ha de ser descomunal. I perquè després et faci l'impacte... O sigui, perquè entenguis... O sigui, mira, et diré una cosa. El Senyor dels Anells, el que aconsegueix de veritat, a diferència de, jo que sé, per exemple, l'últim que he vist, l'última temporada de Stranger Things, o Marvel, vale. O el que aconsegueix de veritat és que com a espectador copsis l'escala de les coses, el que està en joc.
Tu et creus aquell món. Et creus la grandesa dels regnes de Gondor i de Rohan. Et creus que aquell món és gran i hi viu molta gent. I per tant, quan... Però i saps per què ho entens? Espera. I per tant, quan el Frodo s'està barallant amb el Gollum a dalt del món del Fat, es diu en català. Monte del Destino. Ni idea, sí. El món del Fat em sona. Tu allà veus que o sigui, com que portes 12 hores i el Peter Jackson ha plasmat tan bé la magnitud d'aquest univers. Total. Veus tot el que hi ha en joc. En canvi, el que m'ha passat, per exemple, en l'última temporada de Stranger Things, et diuen que el món està en joc, però és que et suda la... És que fins i tot te la suden els personatges que estàs veient. Perquè no... Bueno, per moltes raons. Clar, o sigui, jo el que anava a dir és que jo crec que la clau d'això, no? De que tu copses tot el que està en joc, però perquè t'han explicat el que hi ha en joc, profundament. Tu, quan has vist la gent de Gondor, a través de les converses veus la tradició, veus la història, a través de les columnes dels nans. Exacte, ara! Veus? O sigui, a mi el que em va impactar... No tant les converses, sinó això. Sí. A mi una de les coses que més em va impactar del Senyor dels Anells va ser les mines de Mòria. O sigui, jo veia les mines de Mòria, unes mines que són gegants i que estan abandonades. Exacte. I a mi m'entrava, o sigui, se'm feia incòmode de dir com pot ser que tal grandesa ara no tingui sentit. Però veus la història gravada en les pedres. Ara. En les calaveres. És el següent que anava a dir. Perquè el Senyor dels Anells, a part de fer unes grandíssimes pel·lícules, el Peter Jackson també va fer uns documentals de com es van fer les pel·lícules que són... Bueno, que a mi de petit m'agrada més el documental de com es va fer que no pas la pel·li. I em vaig veure un fa poc i el que deia és... I el Peter Jackson el que sempre deia als tios de producció, als arquitectes, als dissenyadors, tot era posar l'èmfasi en que es veiessin capes i capes i capes de civilitzacions que havien desaparegut. I s'ha apagat la càmera. Doncs això, capes i capes i capes de civilitzacions que han desaparegut. I això és el que deies tu de Mòria. Que veus... I no només... I Mòria és un exemple molt evident, no? Perquè... I just... Bueno, en fi... O sigui, és colossal i ho veus i és en plan... Oh, i ho diu el Gandalf, la gran no sé què de Mòria. Però ho veus en molts escenaris. Exacte. Per exemple, la batalla que hi ha contra els Nazgûl en aquell turonet de merda amb els hobbits, sembla una parida, però allà veus unes columnes i dius... Aquí hi havia alguna cosa. Aquí hi havia un poder que ha desaparegut. Sí. I per exemple, l'última batalla de la primera pel·li amb el Boromir, quan es mor el Boromir... Exacte, també a l'escenari van creuant columnes... No és un bosc, mai és un bosc sol. Sempre és un bosc que hi ha o una estàtua amb herbes per sobre, no? O sigui, el que et fa èmfasi és... No estem ficant la història en un escenari. No, és que la història està passant en un escenari que està ple d'històries. Exacte. Saps? Exacte, és l'univers. O sigui, perquè precisament Tolkien, o sigui, el que aconsegueixen és plasmar això de Tolkien, perquè el Tolkien, abans de fer la història del Senyor dels Anells, ja tenia l'univers fet. Ja tenia el llenguatge... O sigui, el primer que va fer va ser la llengua èlfica. Això és el més fort. Que estava tot pensat. O sigui, normalment... Ara les coses es fan absolutament al revés i per això semblen més prefabricades, no? Que és que la gent diu, vale, tinc una idea d'una història que pot funcionar, com la revesteixo per justificar-la. Amb Tolkien passa tot el contrari. Ell va crear un món i d'aquell món va seleccionar alguns moments per relatar-ne algunes històries. Però el món ja estava explicat. Exacte. Jo crec que el Senyor dels Anells triomfa tant, perquè Tolkien ja tenia tot el món pensat, des de les llengües, les històries anteriors, les històries posteriors, tot, però després, i encara més important, jo crec que les pel·lícules són tan bones perquè tota la gent que les va fer estimava l'univers de Tolkien. El Gandalf, o sigui, el personatge del Gandalf, narrava els llibres als actors. Els va explicar les històries com si fos l'avi. O sigui, això no només és preciós, sinó que estic segur que tant els actors com la gent que estava produint, tot l'equip tècnic i tal, veien que el que estaven fent no era només una pel·lícula. No. Estaven fent una obra mestra
que l'objectiu no era fer una obra mestra, era fer justícia al món de Tolkien. Anaven a fer alguna que perdurés en el temps. Com el que havia fet Tolkien, o sigui, havien d'estar a l'alçada del creador de la història que estaven fent, jo crec. Jo crec que sentien responsabilitat, saps? És que aquesta... com ho diria? Aquest posar Tolkien en un pedestal... Veig molta gent que ho fa... És que què vols que et digui? O sigui, potser ara sí, no? Nosaltres no ho veiem tant perquè no som anglosaxons. Mira, havien sigut... Ell modernitza tota la mitologia. Havien sigut llibres molt populars. Al llarg del segle... A la segona meitat del segle XX, perquè va sortir el 56. Però, a veure, vull dir, que el Senyor dels Anells després es comencen a fer a finals dels anys 90, el llibre del 56. El llibre tenia 40 anys. No era... No sé, no estaven adaptant Shakespeare, que tothom s'ho coneixia, saps? Era algo relativament modern. Era una història relativament moderna. Jo crec que a més de fer honor a Tolkien, que sí, que vale, que era un autor molt popular... No Tolkien, sinó a la seva obra. Jo quasi que veig més immortal les pel·lis que els llibres. És que no sé com... És que... No, correcte, no vull però... sonar molt... Ja sé que és un pecat dir això, però jo és que ho trobo una genialitat del Ian McKellen, de l'actor del Gandalf, evidentment, del Christopher Lee, de l'actor del Saruman... Que el Christopher Lee va ser Gandalf i, de fet, era dels personatges que més estima li tenia tota la història. No? Sí. No, i de la Kate Blanchett, de tot el... Però vull dir, sobretot del Peter Jackson. O sigui, jo crec que és un cop de genialitat. Sí. I després és un director que jo l'he anat seguint. I no ha fet res més. No, i tant. Bueno. He pogut comprovar que el tio era un geni. El que passa, no, i és una cosa per parlar-ho, a la trajectòria del Peter Jackson. O sigui, és una tragèdia de lo que pot arribar a fer el mal dels diners. Perquè ell el va destrossar el Hobbit. O sigui, un altre dia, si vols, parlem del Hobbit. Un altre dia, sí. Però és molt heavy el que li va fer la pressió de la Warner Bros. Al Peter Jackson, que s'hi destrossa la vida després d'haver superat un càncer, I tot i així després va fer la trilogia dels Beatles de Get Back, que va sortir el 2021, que és increïble. O sigui, no l'he vist. Un altre cop de geni. Jo he vist dues coses que dic... No està mal, però clar, o sigui, jo el que connectava és, diguéssim, amb la història del Senyor dels Anells, més que res perquè jo venia... Clar, potser també és per la nostra experiència, no? Jo venia de llegir els llibres, per tant, jo el que volia eren unes pel·lícules que fessin justícia a aquells llibres que a mi m'havien... No, evidentment. Sí, m'havien d'això, no? Però... El gran... Però, o sigui, el gran fort de les pel·lis és que fan justícia als llibres. I això és molt fàcil de dir, però molt difícil de fer. No, total. De fet, a veure, jo crec que depenent de quin tipus d'espectador siguis, valoraràs més una cosa o una altra, però jo el que crec és que, més enllà de si ho fessin per Tolkien o no, li donen dignitat en aquest món, perquè veus altres pel·lícules que la fantasia és més una cosa superflua, no? Que veus que clarament es mouen al món de la imaginació. No? Potser Nàrnia seria l'exemple perfecte, que tot aquell món està darrere l'armari, no? I que per tant és un somni. Però el Senyor dels Anells no. El Senyor dels Anells és com si t'estiguessin explicant la història paral·lela d'una altra humanitat. No? És a dir, és una fantasia... Com si... No, és que el Peter Jackson... És una fantasia molt real. Exacte. El Peter Jackson els deia a la gent: això va passar de veritat. No parava de dir-ho durant tota la preproducció, durant tota la producció, no parava de dir: això va passar de veritat. A més, no sé com ho veus tu, però una de les coses que a mi també em va encantar del Senyor dels Anells, a part de tot el tema, no, de la història, del món, dels paisatges i tal, és que cada personatge del Senyor dels Anells està perfectament ben pensat i, d'alguna manera, per exemple, no, a mi sempre em ve al cap el personatge de l'Aragorn. No? Que, per exemple, jo he vist molts vídeos que expliquen com l'Aragorn és l'exemple perfecte de masculinitat. No? I sembla una tonteria, però tu pares a pensar i, hòstia, vaig pensar, tenen raó. És a dir, l'Aragorn està molt ben cuidat perquè justament és un home que no deixa de ser un home, no? Però fa el que toca en cada moment i ho fa no per ell mateix,
sinó perquè té una consciència del que és important pel món, el que és important per ell i el que és important pels altres. No? I és un personatge que el trobes tota l'estona gestionant això. Quan ha d'estar al costat dels hobbits, està al costat dels hobbits. Quan ha de lluitar, lluita. Quan ha de protegir a la seva estimada, la protegeix. Quan ha de ser doncs, més amable, més carinyós, ho és. Quan ha de cantar, canta. I quan ha de ser rei, és rei. Però en cap moment el veus, diguéssim, s'adapta a cada situació fent el que toca, no? I em sembla un personatge super ben construït, però és que el mateix passa amb el Gandalf, amb tots els hobbits, amb el nan, l'elf, no sé. Jo crec que aquí influeix bastant que van trobar uns actors molt bons. Jo, pel que recordo dels llibres, no són personatges tan brillants. Jo crec que són personatges bastant plans. L'únic personatge que jo sí que trobo interessant, per exemple, és el Gollum, o el Sam també pot ser interessant des d'un... Sí, el Sam, evidentment. Punt de vista... no sé, no. Jo el que m'agrada dels Senyors Anells és més la poesia visual, o la poesia, diguem... Parlant de les pel·lis, si estem parlant de les pel·lis, la poesia visual. O la pura èpica visual, musical... Però tot està lligat. No creus que però no ho veig, sense... o sigui, personatges... O sigui, tu pots tenir una pel·li molt bonica, que si el personatge no fa justícia a... Cada personatge explica un missatge, en el fons. I part de la poesia visual, jo crec que està molt vinculada amb això. Amb que els personatges, diguéssim, estan expressant una humanitat molt concreta que completa el paisatge, no? Des dels hobbits fumant la pipa al Gandalf, doncs, quan és el gris, que és una mica així, també fumeta. Però pensa que els... No. O sigui, depèn del... O sigui, els personatges dels Senyors Anells jo crec que són idealitzacions... Correcte. D'arquetips. Tu has conegut mai algú tan idíl·lic o tan perfecte com l'Aragorn? Tu has conegut mai algú tan savi com el Gandalf? Tu has conegut mai algú tan sacrificat com el Sam? Tu has conegut mai algú... Saps? O sigui, són tots... Jo no conec aquestes persones, jo no les he vist, aquestes persones. Per exemple, si llegeixes... O sigui, no, però estan prou humanitzats com per semblar perfectes. És a dir, o sigui, i també jo crec que contrasta molt bé amb tot el contrari del que passa ara. Ara tothom vol fer pel·lis on s'humanitzin figures. I en aquest cas et diuen, sí, te les humanitzem, però no renunciem a que elles mostrin un ideal, un exemple, no? No de perfecció, sinó de bona voluntat, en aquest cas. Perquè no tots ho fan perfecte tota l'estona. I els veus humans, tampoc els veus semideus. Però fan les coses bé, no? I és com... És aquest punt intermig. Ara estem molt acostumats a que bona gent doncs, fan errors i com ens recreem en aquests errors per humanitzar i tal, i no sé què. Vale, jo ja sé que la humanitat fa errors. Mostra'm una humanitat que vulguem copiar, saps? No, ja entenc. O sigui, aquest és precisament el point del Senyor dels Anells. O sigui, d'intentar... O sigui, de fer alguna que és del bé contra el mal, diguem. O sigui, de la gran lluita del món, que en el fons és la mateixa lluita de la Bíblia, del bé contra el mal. I per això és veritat que hi ha molta gent que diu que, per exemple, li agrada més Joc de Trons, perquè diu que és més psicològicament complex, i és... que sí, no? O sigui... Vale, sí. És complex per un altre sentit. Però és, exacte, és un altre sentit i és un sentit... És complex en un sentit més intel·lectual. O sigui, diguem, espera't, no, és que la diferència entre Joc de Trons i El Senyor dels Anells és que Joc de Trons t'interpel·la en un sentit intel·lectual i El Senyor dels Anells t'interpel·la en un sentit espiritual. I moral, correcte. Espiritual. I per això és difícil d'explicar, dir, bueno, per què t'agrada El Senyor dels Anells? Bueno, perquè és espiritual, o sigui, saps? Perquè en el fons aquesta història del bé contra el mal és igual si creus... És igual si creus o no creus en Déu. Me cago en l'hòstia. Sí. És igual si creus o no creus en Déu, però t'interpel·la. O sigui, saps? T'entra d'una manera diferent. Clar, és... O sigui, tu mires Joc de Trons
i mirant Joc de Trons no saps què hauries de fer. No? Justament Joc de Trons juga amb això és el que pensaves que estava bé, però té conseqüències negatives. És un món més que intenta reflectir la política... L'escala de grisos. L'escala de grisos, no? I està molt bé, però clar, si tu, diguéssim, vols tenir un ideal, diguéssim, Joc de Trons no et serveix per res. Màxim Jon Snow, no? I ja està. En canvi, el Senyor dels Anells té aquesta pretensió de dir no, a vegades la lluita és de A contra B. Punt. I o hi participes o no hi participes. Però aquesta lluita es porta a terme i decidirà el futur de la humanitat. I és veritat. És a dir... És el que li diuen al Merry i al Pippin als Ents, quan s'estan pensant si anar a la guerra o no. O sigui, exacte, les criatures... Vosaltres també sou part d'aquest món. Clar, o sigui, justament el Senyor dels Anells, la gran... Jo crec que la genialitat és aquesta. És que tens uns personatges com els hobbits, que representen que als principis els pinten com uns vividors, fumen herba, beuen cervesa, són de la vida del camp, no? Les coses senzilles, com aquests dos personatges, que són l'arquetip d'això, no? El Merry i el Pippin, que no són com el Frodo i el Sam, no tenen tant aquest sentiment de responsabilitat al principi. Sí, van més amb ells per companyerisme, perquè, hòstia, us tinc uns amics que foten una aventura, doncs vinga, va. Doncs són aquests el que els acaben dient a arbres mil·lenaris, són dos hobbits fumaherba, per dir-ho així simple, que els acaben dient a arbres, fumadors tal qual, els acaben dient a arbres... Ui, que moro, a arbres mil·lenaris els acaben dient això, no? Heu de participar perquè el futur de la humanitat està en joc. I justament els Ents se sorprenen per aquest mateix motiu. Perquè diuen, hòstia, una criatura tan insignificant, tan petita, tan vividora, tan jovial com un hobbit, m'està dient això a mi, a un nen que porto milers d'anys vivint, que entenc el context de les coses, que no? M'ho està dient a mi. I llavors no poden fer altra cosa que sumar-s'hi, no? I ara et puc donar un altre motiu de la pregunta que m'has fet al principi, que m'has preguntat per què et va penetrar tant o per què et va impactar tant aquesta pel·li. I potser no et respondré a la pregunta, però la reflexió que vull fer és que, en el fons, jo crec que m'ha afectat molt, i a tu també, en tenir una visió idealista de les coses. En no ser un cínic. En el que m'ha ajudat d'aquesta pel·li, i jo crec que si la veus amb 20 anys ja no té el mateix efecte, jo crec que l'has de veure de petit, sí. És en això, és en tenir una visió menys cínica de la vida, i potser mons pares no em van portar a l'església de petit i no em van fer creure en Déu de petit, però mon pare em va fer veure aquestes pel·lis. I en el fons el que fa el cristianisme, que és el mateix que fa el Senyor dels Anells, és dir-te, no, sí, és que hi ha un bé absolut i un mal absolut, i val la pena lluitar pel bé. I val la pena lluitar pel bé. I això, vulguis que no, et conforma una visió del món idealista, en comptes de cínica. Si mon pare, en comptes de fotre'm el Senyor dels Anells, m'hagués fotut el Joc de Trons, la meva confecció mental hauria sigut molt més cínica. M'explico? Exacte. Sí, no, total, jo crec, o sigui, jo seria de les coses que més diria que m'ha canviat, que és això, és el fet de dir, hi ha vegades que una lluita simplement s'ha de lluitar, s'ha de fer i punt, i no importa, o sigui, les conseqüències ja vindran, però no pots amagar-te darrere de la realitat, no? El que t'està dient el Senyor dels Anells constantment, amb els hobbits, amb els nans, amb els elfs i amb els humans de Gondor i de Rohan, és això. No pots escapar de que a vegades el bé i el mal hi són. I qui guanyi decidirà les coses. I jo crec que, d'alguna manera, la meva posició, la meva lluita que jo faig dia a dia per la qüestió catalana, per la defensa de Catalunya... No, que no vol dir que tots els catalans siguin bons i tots els castellans siguin dolents. Però la faig des d'aquest punt de vista. Exacte, no la faig perquè jo vulgui alguna cosa concreta, un resultat que em benefici a mi. No, la faig perquè crec que s'ha de fer. L'Aragorn no lluita pel poder. Exacte. No, exacte. No vol ser rei, en el fons. Aquest és el punt. És rei perquè saps? És rei perquè ell és el millor que pot fer aquella feina i els altres ho saben, i ell ho assumeix. És rei perquè ell entén, en cert moment, que l'única manera de guanyar el Sauron
l'única manera de derrotar el mal és que ell agafi la responsabilitat absoluta Però en algun moment de ser rei. En algun moment humana, en algun moment ho demana, en cap moment ho demana. Passa orgànicament. Passa orgànicament. Ell ho assumeix perquè és una mica el que se li va demanant. O sigui, tenim aquí Rivendell de fons. Li va dir en l'Arwen... Bueno, no només això, sinó tu t'assabentes que ell és el, diguéssim, l'hereu del tro de Gondor. Quan s'estan discutint a Rivendell per qui ha d'agafar l'anell, està el Boromir, que és de Gondor, discutint-li coses a l'Aragorn, com si fos un don nadie, i en cap moment ell diu que ell és l'hereu, perquè per ell no és important. Qui ho diu és l'elf. Li diu l'elf. Surt el Legolas i diu ojo, perquè estàs parlant amb l'hereu al tro. I ell li diu que calli. Una altra cosa que volia dir, ara que has començat a lligar-ho això amb la situació del país, és que una cosa que il·lustra molt bé els Senyors Anells és què els hi passa a la gent que defuig la batalla del bé contra el mal. M'explico? O sigui, que aquí ho pots lligar una mica amb la gent de dir, amb la gent que diu no, és que el més important és que guanyin les esquerres, o el més important és que guanyin les dretes. Quan ets un puto país ocupat, que t'estan robant els diners, que t'estan... O sigui, saps? Que t'estan imposant una llengua estrangera, que t'estan fent una sèrie de coses i tu preocupat per si guanyen les esquerres o les dretes. I és molt semblant, em recorda a personatges que en busca de... dels Senyors Anells, que en busca de poder propi defugen aquesta lluita. Com ara... El Senescal de Gondor. Com ara el Senescal de Gondor. Exacte. Com ara el Senescal de Gondor o com el Grima de Rohan, però sobretot el Senescal de Gondor, el Denethor. El Denethor i el Grima llengua de serp, correcte. Què és veure? Però és que sobre el Peter Jackson... El Peter Jackson té molt bon gust en les coses, no dir escatològiques, però en plan... en fer molt visual la degradació de les coses, saps? I s'ho passa molt bé fent aquestes coses. I es veu en l'actuació del Denethor l'escena aquella que està menjant fastigós. Com l'està podrint per dins, comerciar... Amb la vida del seu fill. No, comerciar amb la seva catalanitat, m'explico? Vale. Lligar les dues coses. Sí. Saps? Bueno, a mi el que més em va rebentar, i això, clar, al final tothom quan es mira les pel·lícules del Senyor dels Anells li dona un significat diferent, no? Però a mi em va rebentar, i és una cosa que porto molt endins, però, o sigui, ho vaig detestar. El moment en què Vox utilitza la imatge de l'Aragorn contra les portes de Gondor, dient que és Espanya contra los separatistes i no sé què, allà vaig dir... No ho entès res. I hi haurà gent que em dirà no, però és que cadascú li dona el seu significat. No. Primer de tot, l'Aragorn... Sabeu on viu l'Aragorn? L'actor? El Viggo Mortensen... No, escolteu. Vale. Viggo Mortensen, primer de tot, està casat amb una catalana, parla català i viu al Pla de l'Estany. I és soci d'Òmnium. Però això no t'ho compro com a argument. No, vale. És un argument de merda, però... Primer de tot, això. Per tant, que com a mínim al Viggo Mortensen no li agradarà gens que els de Vox utilitzin aquesta imatge. Però segon, no veuen que justament la lluita de l'Aragorn és de la gent que no té el poder real, sinó que té el poder... És molt evident. Clar, o sigui, és molt evident que Sauron són els nazis, que és el Franco. Clar, sí, exacte. És que no sé com has de veure la pel·li. O sigui, jo igual, no sé, igual jo estic molt condicionat pel fet de ser català, seguríssim. Però, vull dir, com polles llegeixes? O sigui, els catalans són els hobbits. O sigui, com polles llegeixes? Bueno, els catalans de poble són els hobbits. Sí, és veritat. No, vull dir... Sí, pots fer... Gondor és Barcelona. Gondor és Barcelona, l'imperi que havia estat. Vale. Exacte. Però... I Rohan és Manresa, perquè està allà en una plana... Però... Has de tenir una perversió mental. No, mira, encara et diré. Rohan és Lleida, perquè quan les coses es posen lletges, els catalans de l'interior, com Macià o companys, baixen a Barcelona a fer la feina que els de Barcelona no han fet. No, però fora conyes. Clar, jo, vulguis o no, m'he sentit molt interpel·lat per aquesta història com a català, perquè és totes les estadístiques, si algú et digués qui guanya, però vull dir... Rohan perd.
Rohan ha de perdre, segons les estadístiques de... Els altres tenen més soldats, són més forts, tenen ganes de matar, tenen ganes de sang, no? Tenen els Nazgûl, que són doncs, màquines de matar i que no sé què, però la fe, la lluita dels innocents, que són els hobbits, dels pobles lliures. Dels pobles lliures, vale, exacte. És això el que et volia dir. Els orcs són esclaus. Que en el fons... No, espera't. Que en el fons el Sauron i Mordor representen el poder uniformitzador. Els orcs no tenen personalitat. I la lluita contra el poder uniformitzador, que en el fons és la ideologia nazi, que va aplicar el Franco a Catalunya, la lluita contra el poder uniformitzador són els pobles lliures, amb la seva diversitat cultural. La diversitat cultural, doncs, els hobbits tenen el seu, els elfs tenen el seu, els homes tenen el seu, però entre ells es respecten. Totalment. I per mi és això, i per mi aquesta és la cosa essencial. Bueno, com pots pretendre que els catalans som Mordor, que som el Sauron? Justament, diguéssim, el moment, jo crec, de més clímax de la pel·lícula és quan quan Rohan, tot i que no està en lluita directa contra Sauron en aquell moment, accepta anar a morir a Gondor perquè entén que estan lluitant pel mateix, que és per la llibertat dels homes. No? Al principi hi ha aquesta discussió, no? Hosti, però Gondor què faria si ens ataquessin nosaltres? No ens han ajudat. Però al final no els ajuden per compromís, els ajuden perquè entenen que formen part de la mateixa lluita, que és la lluita dels pobles lliures. Exacte, i que si cau Gondor ells seran els següents. Exacte. No, i és que té tantes coses aquesta història. Per mi és una història, a més a més, molt completa. L'únic que li falta potser és un paper potser una mica més rellevant de la dona, no? Perquè la dona quasi no forma part, no? Tens a la Arwen i després a la Éowyn. Però que li donen molt més pes a les pel·lis que els que tenen. Exacte, perquè al final és una producció més moderna. Però sí que és veritat que es nota una mica encara aquesta cosa, diguéssim, més del... Que no tampoc... Sí, però que vull dir que jo tampoc demanaria que fotin a les noies a ser unes heroïnes del camp de batalla. No es tracta de que siguin unes heroïnes. No es tracta de fer això, sinó de posar en valor quin és també el poder de la dona, que això sí que és veritat que Joc de Trons ho fa millor. Exacte. De fet, Joc de Trons jo crec que ho fa perfecte. Jo me'n recordo l'escena aquella de la Cersei. La Cersei és dels millors personatges amb la Sansa, que li diu la teva gran arma està entre les teves cames. Jo me'n recordo de flipar, o sigui, són relativament petits, saps? Jo me'n recordo de flipar en aquell moment, de dir, uau, saps? Però això, per mi això... Què li cap allà, una AK-45 dins del con? Per mi això és feminisme, de veritat. A veure, et desenvolupa? No em vull posar un fregado, però... No, que vull dir... Que per mi el feminisme, de veritat, és... No que les... A veure... No, però vull dir que el feminisme de veritat és posar en valor les coses que fan singulars sí, úniques i millors que nosaltres. I millors, o pitjors, o diferents, o més poderoses, o sigui, però posar en valor les coses de les dones. Correcte, no intentar que les dones siguin homes. Exacte. Jo el que detesto és quan per ficar la dona el que es posa és una dona musculosa que va amb metralleta. Que la pots posar, també, cap problema. Igual que pots ficar un home, doncs, jo què sé, sent més femení, sense cap problema. O sigui, hi ha homes femenins i dones masculines. Però això no són la majoria, no? A mi em passa molt també amb el tema del futbol. Ara es va posar de moda el futbol femení, no? Però, hòstia, és que les dones, la majoria de dones, no trien futbol quan han de fer un esport. Trien altres esports i aquests no els visibilitzen. Doncs justament jo vaig una mica en aquesta línia. El que s'ha de visibilitzar no és les dones que fan coses d'homes. Que també, que no està mal. Molt a favor del futbol femení i està funcionant molt bé a Catalunya i res en contra. Però el que vull dir és que, a veure, si entens de futbol, veuràs que és evidentíssimament el Barça masculí és molt més bo que el femení.
i punt. I no passa res. I no passa res. I les ballarines, les dones ballarines... Jo què sé, voleibol o jo què sé... O altres esports. O altres esports, veuries que gimnàstica. O gimnàstica, veuries que les dones són molt millors que els homes. Ja està. I això no vol dir que no hi hagi homes que siguin bons. Però... I això no vol dir que hi hagi homes que són bons, no? Però exacte, sí, potser és una mica el que li faltaria a aquestes pel·lis, però bueno, se li perdona... I espera't. I això que deies de que el Tolkien, o que el Senyor dels Anells... Bueno, Tolkien potser sí, però com mínim a les pel·lis del Senyor dels Anells del Peter Jackson, sí que sovint no es posa prou en valor el que fa l'Arwen, la promesa de l'Aragorn. Ella fa un acte de fe descomunal. Bueno, i al principi també se la pinta com una dona forta, que va amb el cavall, et recull el Frodo, la versió extesa, no? És el que el porta a Rivendell en un moment crític. Però vull dir, cap al final, que a veure, que aquí és una de les coses també que com que el Tolkien no ho havia inclòs en la trama dels llibres, els guionistes fan un Alehop, que per mi és una de les grans coses que no compro a la pel·lícula, que és l'última pel·li de cop et diuen que la vida de l'Arwen va lligada a l'anell, que dius... Vale. En plan... Horror històric, sí. Ok, en plan, perquè t'ho diguis. Sí, això quan ho diuen? Ho diu l'Elrond quan li porta l'espasa a l'Aragorn. I li diu... sí? Li diu ara la vida de l'Arwen va lligada pues jo suposo que al destí de l'anell. Que això és en plan, bueno, perquè això ho fan perquè l'Aragorn tingui un motiu per anar a la guerra i apostar-ho tot, saps? I que sigui per amor, no? Exacte, però això... De fet, és que el que mou tota la pel·li... Bueno, acaba. No, dic que l'Arwen fa un gran acte de fe quedant-se a la Terra Mitjana en comptes de marxar cap a la Terra Promesa o cap al més allà. Tot i sabent que les possibilitats d'acabar amb l'Aragorn són molt ínfimes. Bueno, perquè els dos fan també una mica aquest salt, no? Diguéssim, l'Aragorn es queda perquè sent el deure de salvar aquella terra i només si ho aconsegueix, diguéssim, podrà quedar-se en aquella terra amb l'Arwen, i l'Arwen fa la mateixa aposta, em quedo aquesta terra perquè confio en tu, no? I o ens podem quedar en aquesta terra o no ens quedem. I l'última cosa que anava a dir és que jo crec que la gràcia del Senyor dels Anells, i pel qual també és tan bonic, és que tot i que és una pel·lícula molt bèl·lica, tot va d'amor. Tot va d'amor. Quan el Frodo està allà a punt de llançar l'anell, pensa en l'amor que sent per la seva terra, per la comarca. Els homes també ho fan per amor a la seva història. No, a punt de llançar l'anell vull dir quan estan pujant la muntanya amb el Sam. No quan està amb el Gollum, no? Però sí, és veritat, sí. Tots són actes d'amor constants. Petits actes d'amor. Petits actes, no? I no són tampoc super explícits. No t'està dient, no, ho faig això per salvar la meva, tal. Però on es veu més reflectit és en el discurs de l'Aragorn, quan estan a punt de saltar, diguéssim, a l'última batalla amb les forces que els hi queden contra les tropes. A mi és un, de fet, a vegades faig alguna classe així introductòria d'oratòria i sempre el poso d'exemple. Perquè és un discurs supercurt, però que allà resumeix tot, no? Ell els hi diu, agafa l'Aragorn, deixa'm reproduir el guió perquè m'encanta, agafa l'Aragorn i els hi diu, homes de la terra, no? Diu de Gondor i de les terres, perdó, alguna cosa així, no? Diu... I els hi comença plantejant el que està en joc. No? Els hi diu, arribarà el dia, no? Diu una sèrie de coses, no? Diu, arribarà el dia que els nostres llaços de germanor es trenquin, no? Que el valor dels homes caigui. No? Els hi planteja tot l'escenari dolent, no? Que pot passar. Diu, però avui no és aquest dia. I els hi diu, avui no és aquest dia perquè amb la lluita d'avui estem demostrant que els llaços de germanor no han caigut. Que l'amor per lo nostre i el valor dels homes per defensar allò que estimen no ha caigut. Perquè els hi diu, lluiteu per tot allò que estimeu en aquesta terra. I aquí el que els està dient no és lluiteu per un rei, no és lluiteu per la vostra dona o lluiteu per les vostres terres, no, per tot allò que estimeu. I tothom se sent interpel·lat per això, fins i tot l'espectador. L'espectador, quan et diu lluita per tot allò que estimis,
doncs et ve tot allò que estimes. I per tant, la teva voluntat de lluita és per amor. Amor a què? El que sigui. No? A la vida mateix, si vols. Però no ho personalitza, no? És lluiteu pel regne, pel futur de Gondor, o per al rei, o per la glòria dels homes. No. Lluiteu per amor. Perquè, al final, quan lluites en una guerra, a no ser que sigui per l'interès d'algú, si lluites és per defensar el que estimes. Punt. I amb això es sintetitza perfectament, trobo. Jo crec que això... Bueno, és el que parlàvem. Òbviament, hi ha la resposta cínica de dir... No, molta gent va a la guerra perquè els diuen que hi vagin i punt. No, clar, la majoria de guerres sí, però hi havia un autor que es diu Michael Walzer, que us el recomano molt, que té un llibre que es diu Guerres Justes. Hi ha guerres justes i hi ha guerres que no són justes. És a dir, diríem que diguéssim, la guerra que estan lluitant a Ucraïna és una guerra injusta? Depèn de com ho vegis, no? Al final, si tu estàs defensant alguna cosa, de veritat, no? I una cosa és que t'enviïn a lluitar. És a dir, els soldats que anaven a Vietnam, què fotien a Vietnam? Totalment, no? Però si ets els finlandesos que s'estan defensant de la Unió Soviètica, hòstia, el que hi ha en joc és real. És la pèrdua de la sobirania o és el fet de que els teus familiars, doncs, jo què sé, els obliguin a aprendre una altra llengua o els facin esclaus o... Jo crec que no, que en el món real... No és tan fàcil. No hi ha... O sigui, que la Bíblia... O sigui, que la lluita absoluta entre el bé i el mal a la Terra, o sigui, en el món terrenal no existeix. O sigui, no existeix. Existeix en l'esperit. Però... No sé, o sigui, aquesta absoluta abstracció de bons i dolents no sé si existeix mai en els termes tan absoluts que ho planteja la Bíblia o el Senyor dels Anells. Estic d'acord, tot és molt gris, però sí que hi ha vegades no molt gris, no, però dic que mai arribarà a la puresa del blanc absolut o el negre absolut. Exacte, però si tu estaves tranquil·lament a casa teva i de cop et venen a atacar, per molt que els altres tinguin motius, jo què sé, potser no t'ataquen perquè siguin dolents, sinó perquè, hòstia, necessiten recursos, perquè els seus estan morint de gana, o el que sigui. Però defensar-se és completament just i és, diguéssim, ja està bé. Sí, no és el mal. Sí, és a dir, si jo estic a casa meva i em venen a fotre tiros i jo els hi responc amb tiros i els mato sense voler per defensar-me, jo estic fent una cosa justa i que per mi, jo crec que està alineada amb el bé, que és, jo no he molestat a ningú i em defenso perquè si no m'ho treuen tot. Jo crec que una de les grans catàstrofes de Hollywood dels últims anys ha sigut intentar comprendre els dolents. Intentar comprendre la backstory del Darth Vader. Per què el Darth Vader és dolent? Perquè li va passar això, perquè té traumes. Això. Normalment... És que per què el Voldemort és dolent? No, és que ara ens explicaran per què el Voldemort... Saps? Però que tot es resumeix en tenia traumes i no va anar al psicòleg, sí o no? La majoria de casos és així. És que és una visió cínica. O sigui, saps? El món s'ha tornat cínic. Les grans... O sigui, el món... Bueno, en el fons és el Quixote, saps? Però en plan... Però és això, és que el següent serà que ens expliquin per què el Sauron és dolent. El Sauron és dolent perquè... O sigui, de fet, la sèrie El Senyor dels Anells ha rebut unes crítiques brutals. Exacte. I és una merda de sèrie. No. Perquè s'intenta humanitzar els orcs. Que és com... La idea dels orcs justament és que eren un arquetip. No necessito que me'ls humanitzis. Ja sé. Saps? O sigui, el mateix amb l'última temporada de Stranger Things. Escopir-t'ho a la cara de no, és que els orcs en realitat fan el que fan perquè, clar, s'estan defensant a si... Què m'estàs explicant? Saps? O sigui, són dolents i punt. I la gràcia del seu personatge és que representen aquest... Si no, ja estàs fent massa voltes. No? I el Sauron, perquè, clar, el Sauron, en veritat, doncs també no sé què, tal, i va ser traït pel propi mal, i s'està intentant venjar del mal, perquè, clar... Bro, no cal. No? És que, però és que el que estàs... És que no és una tonteria, això. O sigui, estem intentant... No, espera't. No és una tonteria, això. Perquè... Hem passat d'un extrem a l'altre. Espera't, perquè... O sigui, nosaltres... No, perquè això afecta com les noves generacions veuen el món. Total. Si tu... Saps? O sigui, si aquesta
força espiritual, diguem-ho així, o aquesta idealització del bé, d'acabar lluitar per un bé, que ens van inculcar a nosaltres les pel·lis del Senyor dels Anells. Ara mateix et diuen que tot és relatiu, que tampoc existeix el mal absolut perquè li va passar no sé què de petit. Bueno, el que volen és que no lluitis, clar. Exacte. Clar. Jo ja entenc. Et buiden l'esperit. Buiden l'esperit. Exacte, et buiden l'esperit. Aquesta és la qüestió. És a dir, ens volen d'alguna manera explicar que no hi ha res correcte, que tot depèn de la perspectiva. I això, en part és veritat. És a dir, tot té una explicació i hi ha molt poca gent que sigui dolenta per naturalesa. Molt poca gent. Però el problema és que si ho relativitzes tot, deixen d'haver-hi coses correctes. I el mal que jo crec que això pot fer les noves generacions és que tot és justificable. No? És a dir, no, bueno, clar, però és que m'has d'entendre perquè això que he fet malament, que sé que està malament, però ho he fet malament perquè, clar, no estava bé al cap. Bueno, és que m'és igual que no estiguis bé al cap. Està malament i punt. Una cosa és que t'entengui. I per mi és una de les coses que més he après de Hannah Arendt. Hannah Arendt, que és una filòsofa alemanya, no? que ha escrit molt sobre els nazis, explicava el règim nazi. Explicava el per què s'havia donat, no? Perquè ella deia, no, són dolents tots, per naturalesa. I ella el que deia és, el que han fet és dolent, a ulls de tots nosaltres, i explicar els motius. I molta gent la va criticar per això. Ell va dir, és que estàs justificant. I diu, no, jo no justifico gens. El que van fer està malament, punt. Però, encara que estigui malament, té una explicació. No està malament perquè tots fossin satanàs a la Terra. No. Eren gent normal que, per coses de la història, van acabar fent coses horribles. Però hi ha una explicació. Però que hi hagi una explicació no vol dir que sigui justificable. I aquest és el gran punt, no? I fent que, diguéssim, intentant humanitzar els orcs no té cap sentit, perquè és això, és com humanitzar els psicòpates. No? Jo ja sé que el psicòpata segurament ha tingut mala sort a la vida. Bueno, no, en el fons és dir-te que no hi ha un mal, que el mal no existeix i que el bé no existeix. Sí que existeix. No existeix no, de veritat, no? Sí, però el que fan... Però és que tu no pots dir... Espera, el que fan dient-te la backstory del Darth Vader o la backstory del Sauron o què serà el puto següent, t'explicaran la backstory de Satanàs. O sigui, bueno, la backstory de Satanàs o s'inventaran un trauma de Satanàs, o sigui, saps? Clar. Bueno, no, i que Satanàs té un backstory superinteressant. I que que és l'àngel caigut i que intenta superar Déu... Exacte. Vale. No, les coses... Però en el fons, clar, és dir, no, però és que és comprensible, o sigui, que és comprensible que vulgui superar Déu. No sé si m'explico. A veure, jo crec que el punt és, tu no pots justificar, tu no pots dir que no hi ha... El problema és que hi ha una sèrie de gent que et diu que no existeix el bé i el mal i després et defensa els drets humans a ultrança. No pots fer això. Perquè els drets humans justament es basen en la idea de que malgrat el món és una selva, hi ha un mínim de coses que estan bé i punt. No, són aquesta gent que ara surten a defensar la sobirania de Venezuela, però quan els catalans intentaven votar l'1 d'octubre callaven com uns rates. Perquè és que és relatiu, és que clar, la sobirania... No, és que clar... Clar, els espanyols, tal... Tinc un vídeo parlant del tema. Aneu al meu perfil. M'explico? Sí, no, total. Llavors és com... Evidentment no existeix un bé i un mal absolut, però sí que és veritat que existeixen accions, doncs, diguéssim, hi ha accions que surten de l'amor i accions que surten de la destrucció. Els de Vox, quan parlen de Catalunya, no em crec que ho facin des de l'amor. Quan diuen que el català no serveix de res, que s'ha d'eliminar autonomia, no ho fan des de l'amor, ho fan des de la voluntat de poder. Ara, quan parlen segurament de les seves tradicions, sí que ho fan per amor, no? Però quan tu no fas alguna cosa per amor, llavors per mi està al costat del mal. Clarament. I si ho fas per amor, doncs no vol dir que estiguis al costat del bé. Sí, però com a mínim, com a mínim diguéssim... L'amor sent un sinònim del bé. Exacte. I l'odi del mal, per dir-ho pel que així. estimes. Que també hi ha gent que mata per amor. No? I aquí justament estaríem a la paradoxa, no? De dir, és una cosa que està bé, l'amor, però que això està malament. I aquí podríem entrar, no? Però jo crec que si la llavor de les teves decisions és l'estima cap a les coses, la voluntat de protegir-les, d'expandir-les, que existeixi, doncs llavors jo crec que està bé com a mínim de partida. Jo crec que per resumir el que podríem concloure és que el que ens agrada, el que té tanta força per nosaltres del Senyor dels Anells és que t'infla l'esperit.
saps? Que t'encoratja. Coratge és la paraula, sí, molt bona. Que t'encoratja i que et fa creure que això, que t'infla l'esperit. I al contrari de moltes d'aquestes, de lo que està traient Hollywood últimament, de relativitzar-ho tot, d'aquesta visió més cínica de les coses, de no creure que hi ha un bé absolut i un mal absolut, l'objectiu és el de desinflar-te l'esperit. Exacte, jo miro les pel·lícules del Senyor dels Anells i em donen força. Em donen força per seguir, no? Per superar les dificultats, per anar amb allò que crec, per fer les coses amb voluntat també de bondat, de cuidar, no? Et permet expandir-te. I això em deia l'Enric Vila l'altre dia, diu, parlant de l'avantguàrdia, em deia, el que critiquem de l'avantguàrdia no és que sigui en castellà o no és que vulgui fer que no vulgui la independència. El que critiquem de l'avantguàrdia, va dir, és que és un diari pensat per desinflar l'esperit dels catalans. Total. Així que dit això, infleu-vos l'esperit, mireu les pel·lícules i lluiteu. Sí. Aquest és la conclusió del dia. La conclusió, Mr. Wonderful. De cara al següent, el David i jo, nosaltres crec que cadascú pel nostre compte farà viatges pel món. Cadascú crec que anirem a un continent diferent. Així és. Així que crec que per al següent episodi serà un episodi d'anar a veure món. D'anar a veure món. Tot i això, si voleu que parlem d'alguna cosa en concret, deixeu-nos-ho pels comentaris. No volíem parlar sempre de política, de fet tenim bastantes idees. Avui hem parlat de cinema, parlarem de viatges, volem parlar també d'amor, de sexe, del que sigui. La qüestió, deixeu pels comentaris i ho tindrem en compte, perquè també ens agrada poder anar improvisant una mica, així que... That's right. Doncs vinga, a reveure. A reveure.